El dilluns 24 de setembre, dia de la Mercè, varen quedar 8 quemacos, més un, a l'entrada del càmping Bonavista, per fer la bonica ruta que també organitza Esteve. Érem Esteve, Pedro, Salva, Enric, Jesús, Xavi, Albert, Jordi i Josep Maria. Per començar, vàrem enfilar la Nacional 2 fins a Sant Pol per anar a buscar Sant Iscle de Vallalta. Una mica abans d'arribar, ens vàrem enfilar per una pista que conduïa a la Creu de Canet, d'on es veien unes magnífiques vistes del Maresme. La foto, venga. Després d'una bona baixada, vàrem arribar a Arenys de Munt, municipi independent, on vàrem recuperar forces. I el Josep Maria. Vam agafar aigua per poder hidratar-nos, que és molt important. Vam pujar per Curiós i Pistes per arribar a la Ferradura. ¡Ahí, Salva! ¡Ahí! ¡Sufre! Primera vez. Mira lo que ha dibujado el Moraleda en 20 segundos. A mí me está sufriendo, tío. ¿Qué no ves cómo sufre? Mira lo que ha dibujado el Moraleda. Ha llegado, pim pam. Un cop reagrupats, vàrem agafar de baixada un corriol trialera molt maco, alguna pista per anar de tornada a Sant Iscle de Vallalta. Què passa, què passa? Un cop arribats a Sant Pol, ja només ens quedava enfilar la carretera per arribar al càmping. Esperava el 9è component de la sortida, amb el mallot ben suat, i en Quim, gerent del càmping i copatrocinador dels quemacos, juntament amb tapisseria Ràpid. En Quim ens va convidar al vermut. Un cop nets i polits, vam gaudir d'un àpat amb chorizo extremeño, chorizo criollo, entraña, picaña, todo muy bien hecho por Alberto, chimichurri, all i oli, made in Caroz, cervesa, vi, cava, tarta, gelats, cafès... Tot plegat, una bona estrena pels mallots, quemacos, càmping Bonavista.